panteres estaven jugant. Un bon dia, les panteres van anar a buscar menjar per la selva i es van perdre fins a arribar a un bosc i no sabien on anar. Es van trobar dos llops. Els llops estaven barallant per el menjar. Què fem aquí? Hem de tornar a casa. Com? No ho sé. Preguntem als llops. Vale. Les panteres preguntaven als llops on són. On som? Estem al bosc. Ens ajudeu? Vale, us acompanyem. Els llops ajuden a les panteres a trobar el camí a casa. I de camí es troben un arbre ple de menjar. Passen hores i hores buscant la casa de les panteres. I les panteres es posen molt contentes.